T'atraparé! Sí, segur, ja ho veig. Com ets, eh? Primer em dius que em vols ensenyar una cosa brutal i després no me l'ensenyes. Oi que és brutal? Dolenta. Sí. Com? Una selfie teva? Això és el que em volies ensenyar? Sí, és just això el que et volia ensenyar. I per què tota aquesta persecució? És broma, et volia ensenyar una cosa molt més guai. Cai! T'atraparé! Hola, ell és en Jan. I ella és la Cai. Vinga, som-hi. El que m'has d'ensenyar. Un moment. Abans d'això, hem d'avisar que aquest Beta Podcast és molt important i us heu de quedar fins al final, perquè avui presentarem el videoclip de la nostra nova cançó Full Festa. Let's go! És un dia molt important per nosaltres. Molt. Vinga, Cai, ja, som-hi. Les nostres seguidores han de saber que abans, després de perseguir-te molt, m'has promès una cosa molt top i molt guai relacionat amb Full Festa. Vull saber-ho. No tinguis tanta pressa, Marc Márquez. T'hauràs d'esperar una miqueta. Oh, no, se'm farà tard. Això és una injustícia. Injustícia! Manifestació! Vaga del Beta Podcast! Injustícia! D'acord, Jan. Vale. Jo t'ensenyo el vídeo ara. Estic veient que si no acabaria fent el Beta Podcast sola. Sempre aconsegueixo tot el que vol aquest tio. Va, vinga. Vaig a reaccionar a la nova cançó dels Beta. Mare meva, quins nervis, eh? Sabíem que les coses no serien fàcils, que al camí hi hauria pedres que caldria Comença bé. ràpid, que sempre hi ha entrebancs Top, que podien distreure'ns. La cosa és molt guai. I això és per sempre. I de cada escull, de cada impediment, de cada adversitat, van fer-ne un repte, de cada error, Boníssima. Està molt xula. Té bona veu, eh? Junts hem encarat l'impossible. Vale, molt bé. Ja ho tenim, ara que ja hem Arriba. 1, 2 i... Vaja. Molt bé, que guai. Festa forta, eh? Com s'enganxa això, no? Full Festa, eh? Top. Quin bon rotllo de cançó. Que guai. Va pujar una altra vegada? Full Festa! Molt bé. Madre mía. Vale? La ballarem fort, eh? Uau. Oh, que guapo. Uau! Què? Estic flipant. O sigui, la Carol Rovira, L'Helena Gadel, el Lil Dami, David It's Me, Maria Bubdalà, la Núria, la Núria de l'Infocar, És que- la Lara. la Laia i la Cali. Buah, i la Cali, Sí, a la Cali l'ha encantat segur. Estic al·lucinant, que guai. I ara que veiem que ja els hi agrada, jo Què? crec que encara tenim més ganes de poder posar d'una vegada el videoclip, de penjar la cançó i de tenir-ho tot ja fora per vosaltres. Cai, jo més que ganes tinc nervis. És que no puc, ara després d'ensenyar-me això i sapiguent que ara veuran totes el videoclip de Full Festa, jo estic, no sé, no sé què parlar. Nervits, molts nervits. Però no pateixis, perquè he portat un joc perquè ens relaxem una mica i perquè baixin Ah, aquests sí? nervis. Mira, sí, millor. Abans d'estrenar el videoclip, una mica de relax i tranquil·litat. Jo la necessito. Doncs mira què tinc. Ui, por em fas. Bé, és un joc que... Clar, és que ja... M'agrada molt això. T'encanta, ho sé. És un joc que ens provocarà molt relax, però també una mica de nervis, una mica de tensió. Anava massa bé la cosa. Sí, mira, és molt fàcil, vale? Tu tindràs aquestes peces de dominó, Sí. d'acord? Què hauràs de fer? Hauràs de construir una torre el més alta que puguis. Però, mentrestant, jo t'estaré fent un massaget al cap amb això. Ai. Sí, però espera't, a la que et caigui, s'acaba el joc i has perdut. Has d'aconseguir fer la torre més alta que puguis. Ho veus o no? No ho sé, provem-ho. El més alta que puguis, eh, Jan? Preparat. Llest, ja. A veure. És que per això em desconcentra! No! Jan! Val. Que trampis, eh? No, ho tinc. No compta. T'està fent gustito. M'encanta. Gustet. Val?
Que guai. Gent, si no ho teniu a casa, compreu-vos. Realment, m'està fent una enveja perquè bojíssima. és molt guai. Pip. Em cauen, Cai, no puc, no s'aguanten. Si et cauen. Ho Ho sento molt, tota Jan. l'estona del beta Jo podcast així. em disculpo, però va ser fatal. Cai, ara estic despentinant, no? Una mica. Però proseguirem a beta podcast així. Sí, no passa res. En Jan m'ho ha fet bastant malament, no ens enganyem. Sí, però que sàpigues que això no m'ha relaxat, Cai, perquè és que no puc deixar de pensar en el videoclip. Jo ho he intentat, ho sento. Jo ho he intentat. Que és l'hora! Ja? Sí! Ja, un joc de paraules. Cai, la tablet. Vale, esteu tots a punt? Sí! Esperem que el gaudiu fort. No pareu d'escoltar-la, de cantar-la i de ballar-la. I recordeu que a partir d'aquesta mitjanit ja estarà disponible a totes les plataformes digitals. I sobretot... Full Festa! Adéu! Vinga, va. Sabíem que les coses no serien fàcils, que al camí hi hauria pedres que caldria anar ràpid, que sempre hi ha entrebancs que podrien distreure'ns. Però ens vam trobar, i això és per sempre. I de cada escull, de cada impediment, de cada adversitat, vam fer-ne un repte. De cada error, de cada desencert i de cada fracàs, una petita proesa. Junts hem encarat l'impossible i ara que ja ho tenim, ara que ja hem guanyat, només volem full festa i celebrar que aquesta nit tenim el dret pujat, que no volem que això s'acabi mai, que aquest coet s'està enlairant, només volem full festa i celebrar que aquesta nit tenim el dret pujat, que no volem que això s'acabi mai, que aquest coet s'està enlairant, només volem full festa. I la llum ha tornat i ara podem veure-hi clar, I les nostres llavors ara ja estan germinant. i l'electricitat corre per les nostres venes, Un esclat d'emoció. no hi ha marxa enrere. De cada escull, de cada impediment, de cada adversitat, vam fer-ne un repte. De cada error, de cada desencert i de cada fracàs, una petita proesa. Junts hem encarat l'impossible i ara que ja ho tenim, ara que ja hem guanyat, només volem full festa i